I com li anava la camisa? Curteta. Tota la vida li ha anat la camisa curteta, però és que a ella li agradava molt dur-les aixina. I després que esticava? Molt bé. I què li feia la falda? Sabeu què vol dir això? Molt bé, que li ve un poquet gran i que quan vaja se sorolla molt. Després se ficaven les sabates. Què li feien les sabates? Sabeu què vol dir això? Que fa ruido! Que fa ruido perquè li venen un poquet de gas, però bueno, són les que té, i en eixes anirà ella al monte. I sabeu què és el que més li agrada fer? A banda d'agarrar castanyes, què és el que més li agrada fer a la nostra amiga la castanyera? Una altra cosa, a més de les castanyes. Ballar. Lo que més li agrada a la nostra amiga la castanyera és ballar. Sempre està ballant. I què li agrada molt fer? Girar. Com gira? Ahí sí, al ballar sempre gira així. Bé, quan ja va estar arreglada, la nostra amiga la castanyera se va ficar el mocador al cap, va agarrar el seu cistell, va agarrar el seu gallato, perquè ja s'està fent un poquet gran i ja li costa un poquet caminar pel monte, i se'n va anar a buscar castanyes. A on tenim que anar a buscar les castanyes? Al bosc. Va plegar al bosc i les fulles? A on estan les fulles dels arbres? Però mireu estos arbres, tenen fulles? I per què no tenen fulles? Perquè s'han caigut, perquè és la tardor. I a la tardor cauen les fulles. Vas començar a mirar, però encara no hi havia castanyes per terra. Encara estaven totes a l'arbre i no les podia collir. I va pensar, a veure si sabeu què va pensar. Va pensar, sorollaré els arbres. Els sorollaré molt fort per a que caiguen les castanyes. Claro, la nostra amiga la castanyera no pot ella sola sorollar els arbres. I què ha pensat que farà? Vas començar a cridar al seu amic. Com li diuen l'amic? El gegant castanyer. Va vindre el gegant castanyer. Un gegant molt gran i molt fort. La castanyera li va dir, per favor, gegant, ja és temps de fer castanyes, ja és temps de baixar a vendre-les a la ciutat i no les puc collir, tu me pots ajudar? I ell li va dir, clar que sí, castanyera, jo t'ajudaré. Va agarrar un arbre, en cada mà i vas començar a sorollar-lo. Així no ben fort, i en un moment tot el terra ple de castanyes. La nostra amiga la castanyera està supercontenta i va dir moltíssimes gràcies, gegant, moltíssimes gràcies, i ara sí que tinc moltes castanyes que plegar. I va omplir la seva cistella. Ben contenta i en la cistella plena, a on va anar? A la plaça de la ciutat! A la plaça de la ciutat! A on tenia tots els anys la seva paradeta. I a on ja hi havia gent que està en moltes ganes de veure-la allí per a poder menjar les castanyes que tant ens agradaven. Qui li feia companyia sempre en la seva paradeta? Un gat. Què se diu? La Ramiol, molt bé. Sempre li feia companyia, era el seu company allí. Vas començar a tocar les castanyes i de seguida van anar tots els xiquets i les xiquetes de la ciutat a menjar les seues castanyes torrades que els agradaven tant. I com de contar, ja s'ha acabat.